Vaig nastre en el 1943, el 30 de setembre. Això, què vol dir? 70, quants anys són? 75. On vas néixer, al fons? Vaig nastre en un poble que se diu Elx. I vaig nastre molt raro el que he dit, però és cert. Jo vaig nastre entre els morts. Ara me diré, com han nascut un dels morts? Resulta que ma mare va morir de parto. I una dona que de nan no havia dones que fallem les dones, i li va dir a mon pare, Alfonso, la barriga de tu mujer se menea. I dice, pues, hay que cortar. I vaig nastre jo, mica viu. Però va morir la mare, no? Ma mare ja estava morta. I vaig nastre jo del ventre de ma mare morta. Entonces, què passa? La història comença aquí. Bueno, me diuen Alfonso, soc ciudadano ara de Barcelona, estic empatronat aquí i estic en la Casa Cádiz. Ara i després parlaré sobre la Casa Cádiz, però ara vaig a parlar el que voleu vosaltres. Quan arriba aquí? Jo vaig arribar fa ja per 9 anys. I vaig anar expressament, me'n vaig anar a la calle Pelayo. No, calle Pelayo, Pelayo, que hi ha dos punts. Calle Pelayo i Pelayo. Jo vaig al costat de la universitat, que hi ha un cine rot que ara van a fer un supermercat en ell. Ahí era el meu llit, allí era ma casa, allí era el meu hogar i allí era tot. Hasta que la bendita Casa Cádiz esta, que estem ací, que està escoltant el Gardel, vaig anar a dinar als mongetes, me van dir, saps què? Tienes que ir a una entitat que hem puesto, que és la Casa Cádiz, que te cogeran. Però, què passa? Que van venir uns xics que me coneixien molt. Uns amics que me van portar, aquesta nit me van portar maletes entregues. Maletes i a mi també, en cubit, en el cotxe. I des d'entonces estic aquí. Estic jo per dos mesos. Estic per dos mesos ja. Alfonso, vostè arriba fa 9 anys a Barcelona. Sí. I abans estava a Elx? Sí, jo estava en Alacant. Estava en Alacant perquè d'Elx a Alacant hi ha molt poquet. Hi ha una carrera. Hi ha 8 quilòmetres només. I anava a Alacant. I estava en Alacant. Si voleu saber el que em va passar, doncs us ho conto, que no. Ara hi anem. Per tant, fins als 66 anys, vostè s'està a Alacant, que és on ha viscut sempre. Sí, sí, sí. I allà tenia feina, allà treballava? Allí treballava amb un pare, de camionero. Entonces, mon pare, com treballava en negre, que jo no sabia res, doncs no pagava per mi. No pagava ninguna cota ni pagava res. Sí, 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 tu no t'acordes que el dia de mañana desarregla los padres adoptivos, comprendes? Porque mis padres verdaderos murieron y me donaron. Porque es que si no empezaban por lo primero no viene bien. No viene bien. Entonces, al no tener dinero y mi familia me quitó todo lo que tenía, todo, y me tiró a la calle como un perro, y me tiró a un abogado de ellos, claro, tuve un juicio y lo perdí. Lo perdí el juicio porque, claro, como no era hijo propio de ellos y no tenía apellidos, lo que tenía no era mío. Y aunque lo gané,